Bon dia. Des del grup municipal d'Esquerra Unida volem comentar avui dos aspectes del servei de neteja i recollida de fem del poble de la Vall. El primer fa referència als salaris dels treballadors de la neteja i recollida de fem del nostre poble i el segon als vehicles del servei que fa l'empresa Secopsa. Pel que fa a la primera qüestió, treballadors del servei de neteja i recollida de fem de la Vall ens han transmès que l'empresa concessionària Secopsa fa uns dies es va comunicar que segurament tindrien dificultats per a cobrar els seus salaris i, de fet, el salari corresponent a este mes no l'han cobrat complet, han cobrat només una part d'aquest salari. I, a més, els treballadors ens manifesten també que de forma habitual cobren en retras el seu salari de cada mes. Este comportament de l'empresa és inacceptable i no té ninguna justificació. No té cap justificació perquè l'Ajuntament de la Vall està al dia en el pagament de les factures del servei de neteja i recollida de fem. Per això, des del grup municipal d'Esquerra Unida li demanem a l'equip de govern del Partit Popular que preste més atenció a la situació en la que estan estos treballadors i treballadores del servei de neteja i recollida de fem perquè es tracta d'un servei municipal. I li demanem a l'equip de govern que li exigisca a l'empresa que pague com és degut puntualment els salaris als seus treballadors, perquè no n'hi ha dret que treballadors i treballadores que estan netejant els nostres carrers, que estan replegant el nostre fem, tinguen estos problemes a l'hora de cobrar els seus salaris i, a més, de forma completament injustificada. Esta és una mostra més del absolut despropòsit que és tot el del servei de neteja i recollida de fem des que el Partit Popular el va privatitzar. I per una altra banda, Esquerra Unida també hem constatat que l'empresa concessionària del servei, l'empresa Secopsa, està utilitzant alguns vehicles de lloguer per a fer el servei de neteja i recollida de fem del poble de la Vall. Segurament està fent això, està utilitzant alguns vehicles de lloguer per les males condicions en les que estan alguns dels vehicles del servei que l'empresa tindria l'obligació d'haver renovat segons el contracte, però no ha renovat. De fet, segons els informes dels tècnics municipals, l'empresa Secopsa no ha invertit estos últims anys més d'1 milió d'euros que tenia l'obligació d'invertir en la renovació de vehicles. Este fet és un fet molt greu que està provocant un perjuí molt gran al poble de la Vall, perquè aquests vehicles del servei de neteja i de recollida de fem no són de l'empresa Secopsa, són del poble de la Vall, són de l'Ajuntament de la Vall, i el fet que no se renoven fa que estiguen en males condicions. Per això, Esquerra Unida li exigim una vegada més al govern municipal del Partit Popular que complisca la seva obligació, que faça que l'empresa complisca el contracte i que se li exigisca que ja renove els vehicles que tenia que haver renovat i no ha renovat segons l'establit en el contracte. Esta és una mostra més dels incompliments sistemàtics de l'empresa de les seves obligacions contractuals i una mostra també de l'absoluta incapacitat del govern del Partit Popular de complir les seves obligacions i fer que el contracte se complisca per a que tinguem un servei com mereix el poble de la Vall.